A veces hay papás que piensan, bueno, esto para divertirse, esto no cuenta para los estudios, pero es que cuenta mucho, porque cuando los niños se sienten muy bien en su grupo y sienten que no dejan de hacer cosas, les cuesta mucho menos aprender. Están más felices i més predispuestos. És un projecte útil, molt real, i això és el que fa que aquest projecte sigui diferent a la resta. Es valora la diferència en aquest projecte és una riquesa per tots els que hi participem. La nostra missió com a CAO és arribar a les màximes personetes possibles i llavors ho fem això sense pensar-nos dues vegades. Que els nanos tinguin un model de persona, uns monitors que tenen uns valors, que tenen una implicació al barri, que els estimen i això és un factor de prevenció molt fort. Així ens donem compte que aquests petits tenen moltíssimes coses que nosaltres no sabem i podem aprendre moltíssim d'ells. Aquests nens ara estan anant com a participants en aquests esplais. D'aquí un temps, ells seran monitors d'aquests esplais. Serà una integració absoluta. De fet, el futur camina cap aquí. Pues que m'agradaria ser mestra per ajudar els altres nens, per ensenyar tot el que em va ensenyar ara. Jo en principi voldria ser futbolista i si no puc monitor.